L'any 2018, el maig, deia, ara del 21 al 25 de maig serà la seu del Congrés Internacional de Volcans Monogenètics, que és un congrés que ara us ho explicarà en Xavier de Bolòs. És un congrés que ja fa anys que s'està celebrant des de l'any 2000 a diferents ciutats d'arreu del món, un congrés doncs, de molt de prestigi, i que doncs, aquest estiu en Xavier ha estat a la Xina presentant la candidatura de la ciutat d'Olot i ens van donar doncs, com a seu a la ciutat d'Olot per organitzar aquest congrés. L'International Mar Conference és un congrés científic d'àmbit mundial que, doncs, com ha comentat l'Estanis, es realitza des de l'any 2000 doncs, en diverses ciutats del món, ciutats que estan en zones volcàniques perquè s'aprofita doncs, no només per fer diferents ponències científiques amb investigadors d'arreu del món que estan relacionats amb aquest àmbit, sinó que també s'aprofita doncs, per visitar les zones volcàniques del lloc on es celebren aquest tipus de congressos i, per tant, doncs, això fa d'aquests congressos doncs, un punt molt interessant per les ciutats allà on es celebren, ja que li dona una difusió internacional en el món de la vulcanologia i dona com a punt de partida de molts futurs projectes de recerca doncs, que es poden anar realitzant en aquesta zona. Per tant, hi havia un interès important doncs, per part de la ciutat en poder aconseguir que es fes aquest congrés. Aquest congrés es va presentar a la candidatura ja fa uns anys enrere i s'ha competit doncs, contra altres ciutats de zones volcàniques. En aquest cas nosaltres hem competit contra una altra candidatura, la de Rússia, una de Rússia, a la zona de Kamchatka, a l'est de Rússia, i al final doncs, els comitès científics que són els encarregats de fer les votacions han decidit doncs, que el pròxim Congrés Internacional de Volcanologia sigui el 2018 aquí a la ciutat d'Olot. Aquest congrés està centrat principalment en els volcans de tipus monogenètic i en concret el nom del congrés porta una paraula que es diu mar, que és un tipus de volcans, doncs, que aquí a la Garrotxa en tenim algun exemple i a més doncs, pot ser una cosa interessant doncs, de visitar, ja que presenten algunes peculiaritats interessants i fan d'aquesta doncs, zona un punt bo doncs, tant de pedagògic com científic per poder observar i ensenyar doncs, tot aquest tipus de volcans. Per totes aquestes raons, doncs, la IAPSE, que és aquest organisme internacional de volcanisme, ha considerat doncs, aquesta ciutat que era la millor candidata doncs, per acollir aquest congrés i, per tant, doncs, aquest congrés es celebrarà aquí del 21 al 25 de maig del 2018 i rebrà doncs, rep el suport doncs, de l'Ajuntament d'Olot, del Parc Natural, també de la FES, que és qui serà el braç logístic i el qui ha impulsat i ha promogut doncs, aquest congrés, i també d'altres doncs, organismes científics com el Consell Superior d'Investigacions Científiques, la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic i doncs, altres organismes com l'Institut de Paleontologia Humana i Evolutiva de Tarragona, que també doncs, donarà suport a aquest congrés.